Hola, el meu nom és Albert Atzeries i la meva feina és presentar-vos l'especialitat de computació. M'han demanat que sigui breu i intentaré ser-ho, i el que intentaré explicar és una mica el que no trobareu a les pàgines web de la FIP o la informació que anirà sortint. Llavors, si he de descriure breument per què capacita aquesta especialitat, doncs sempre és injust trobar una frase que ho defineixi tot, però podríem dir que la idea és capacitar per dissenyar sistemes informàtics complexos. Falta el micròfon. Molt bé. Tornaré a començar, doncs. Com deia, el meu nom és Albert Atzeries i la meva funció és explicar-vos l'especialitat de computació. Llavors, si hem d'explicar en una frase per què capacita l'especialitat de computació, sempre és injust fer-ho perquè una frase no resumeix la feina d'un any, però podríem dir que capacita per dissenyar sistemes informàtics complexos amb criteris crítics d'eficiència, fiabilitat i seguretat, entre altres coses. Aquesta seria una descripció molt breu. Si anem a qüestions ja de material, quines són les assignatures obligatòries d'aquesta especialitat? Llegim-les aquí, són algorismia, gràfics, intel·ligència artificial, llenguatges de programació, lògica en la informàtica i teoria de la computació. Les he posat en ordre alfabètic. Són 6 assignatures obligatòries i hi ha 7 assignatures complementàries, que són ampliació d'algorismia, anàlisi i cerca en informació massiva, aprenentatge automàtic, compiladors, computació numèrica, investigació operativa i sistemes intel·ligents distribuïts. Aquests són només els noms, potser us diuen coses, potser no. La meva feina ara és explicar-vos una mica quins són els continguts i també us explicaré aquestes coses de prerequisits que estava parlant al cap d'estudis, però molt breument al final. Per tant, parlem una mica de les assignatures i el que vull és em fixaré en les obligatòries perquè són les més significatives, en certa manera, per això són obligatòries, i donaré una pinzellada de cadascuna. Serà molt poca informació visual, perquè entengueu de què es tracta. Comencem per ordre alfabètic, comencem amb algorismia, i aquí el que teniu, el que veieu aquí, és una clau privada del sistema de criptografia de clau pública que es diu RSA. RSA vol dir Rivers, Shamir i Adleman, són 3 senyors que van inventar l'algorisme de RSA per criptografia de clau pública, que se'n diu. Això és una clau privada, que potser heu vist en algun altre lloc, RSA Private Key, i el que teniu a l'esquerra és una mena de publicitat d'aquest algoritme, i de manera molt orgullosa, la samarreta diu això només és un algorisme. L'algorisme consisteix en agafar 2 nombres primers, P i Q, multiplicar-los i fer una sèrie d'operacions. És una cosa tan simple com aquesta. I a més, orgullosament, la samarreta diu és només un algorisme. Però la qüestió és, molt bé, aquí tenim una clau privada que es genera a partir de 2 nombres primers molt grans, però no és gens clar. Si voleu generar nombres primers de 3 dígits, de 4 dígits, doncs ho podeu fer més o menys a prova i error. Però si el que voleu generar són nombres primers de 100 dígits, que és el que es necessita per a aquest tipus de criptografia, doncs no està gens clar com fer-ho. Per tant, una de les preguntes, que és un exemple que es tracta algorismia, és com es generen nombres primers de 100 dígits. Aquest és un exemple, una pinzellada del que es faria en una assignatura com algorismia. I aquí en teniu 2. Espero que no m'hagi equivocat i no siguin composts. Si algú me'ls factoritza, de totes formes, estaré bastant impressionat. Molt bé, aquí tenim l'algorismia i aquesta és la pinzellada d'algorismia que volia donar. Simplement informació molt... Parlem de gràfics. Gràfics no cal que descrigui gran cosa, ja sabem què són els gràfics. És visualització d'imatges a través d'un ordinador. I aquí teniu una imatge que m'ha agradat i fixeu-vos aquí hi ha coses molt interessants. Hi ha un punt de llum i es generen unes ombres molt interessants. Veieu les ombres aquestes? Aquestes coses no són gens fàcils de reproduir, ni tan sols de calcular. I de fet aquest és un exemple potser no molt
no molt important, però podeu imaginar-vos en altres aspectes que siguin més pràctics i útils de visualització que el càlcul d'ombres és molt important. I de fet, el càlcul d'ombres és un dels problemes fonamentals de gràfics, i torna a ser l'exemple que vull donar. Un exemple del que s'estudia a gràfics és com calculem i representem la interacció llum-objecte en una escena 3D. Aquest és un dels problemes fonamentals del problema de rendering, que se'n diuen en gràfics. Doncs és una cosa que s'explicaran també a l'assignatura de gràfics. Molt bé, hem vist dues assignatures, anem a la tercera. Com deia, són pinzellades molt curtes. Parlem de llenguatges de programació. Tots hem programat el Quicksort algun cop. Hem programat el Quicksort i segurament ho hem fet en un llenguatge de programació imperatiu, com pot ser el C o el C++ o qualsevol altre. El Quicksort és un programa que és complicadet, o sigui, és senzill d'explicar, però a l'hora que vols implementar-lo tindràs molts problemes amb els índexos i fàcilment generaràs un programa que tindrà bugs, que tindrà errors. Però els llenguatges imperatius no són els únics que hi ha altres llenguatges. Aquest és un exemple del Quicksort implementat en Haskell, un llenguatge funcional, i es veu molt clarament què és el que fa aquest algoritme. Diu, si volem ordenar la llista buida, doncs no cal fer res, retornem la llista buida. Si volem ordenar una llista que comença per X i continua amb una seqüència, doncs què fem? X serà el pivot, posem X al mig, ordenem la part esquerra i la part dreta. I què són part esquerra i part dreta? Doncs diu, part esquerra són els A's de la seqüència, que són més petits que el pivot. I la part dreta són els B's, que són més grans que el pivot. I s'ha acabat. Aquesta és una manera molt clara, que és com la manera com nosaltres comunicaríem l'algoritme, doncs directament s'escriu en Haskell. Quina és la gràcia d'això? La gràcia, el que s'estudia en llenguatges de programació és com fer que això, que aquesta sintaxi tan bonica i tan propera als humans es pugui executar de manera eficient i competitiva. I la gràcia de tot això és que estem escrivint programes que més fàcilment seran demostrablement correctes, perquè són programes amb un llenguatge de programació molt simple, molt intuïtiu, no molt simple, no és la paraula, molt clarament humà. Molt bé, a més hi ha altres coses, com que estàs a un nivell d'abstracció diferent, és completament diferent, són llenguatges funcionals que tenen idees, paradigmes diferents de pensament, doncs també donen lloc a altres tipus d'optimització. Per exemple, últimament s'estan utilitzant els llenguatges funcionals per automatitzar la paral·lelització dels programes. Com executar un programa en diferents nuclis d'un ordinador de manera paral·lela i de manera automàtica. Doncs en llenguatges funcionals es pot arribar a fer de manera més... com a mínim es pot intentar veure una manera científica de fer-ho. Molt bé, això són els llenguatges de programació. També és un petit exemple. Parlem ara de la lògica en la informàtica. Què veiem aquí? Veiem 4 cruïlles i aquests cotxes tenen un problema. Tots han accedit, això són 4 recursos, per dir-ho d'alguna manera, són 4 recursos compartits, i resulta que han accedit tots alhora en aquests 4 recursos i, per tant, no estan satisfent el que se'n diu l'exclusió mútua. En aquest recurs hi ha tots els recursos han sigut, de fet sí que satisfan l'exclusió mútua, però el que ha passat és que han arribat a un deadlock, que vol dir que han arribat a un punt sense sortida. I aquest tipus de coses no són desitjables en un sistema, d'acord? Com podem garantir que un sistema no té aquest problema? És el que en la lògica en informàtica es pot formalitzar i es pot verificar. Per tant, la pregunta és com especifiquem i verifiquem les propietats desitjables d'un sistema. I aquí fixeu-vos que no dic sistema informàtic, perquè no té per què ser un sistema informàtic, la computació és molt més que això. Computació parla de sistemes en general, i també podria ser un sistema de cruïlles en una ciutat com Barcelona. Molt bé, doncs aquí què tenim? Això és un diagrama de transicions, un sistema de transicions, com els que possiblement hagueu vist a les assignatures dels primers cursos, i això d'aquí és una fórmula en un llenguatge lògic que se'n diu la lògica temporal, que el que expressa és una propietat que aquest sistema ha de satisfer. I la propietat que aquí diu és, si voleu llegeixo en català, diu en tot moment, si l'usuari 1 intenta accedir al recurs, doncs en algun moment futur l'usuari 1 aconsegueix agafar el recurs. Aquesta és una propietat
desitjable del sistema, que és que quan ho intentes ho aconsegueixes. Molt bé, doncs això és el que es fa en la lògica en la informàtica. Tens llenguatges lògics que permeten especificar i verificar de manera automàtica, dins del possible, les propietats d'un sistema. Intel·ligència artificial és una paraula que coneixem, que hem sentit molt, i tots hem sentit parlar del Deep Blue, possiblement aquesta màquina que juga a escacs i que és capaç de vèncer el supermàster mundial, com a mínim ho ha fet una vegada. Doncs el joc dels escacs és un joc evidentment humà i la qüestió és com podem fer que les màquines es comportin com un humà. Això és el que intenta fer la intel·ligència artificial, que és simular la intel·ligència humana. Qui diu un joc diu altres coses, per exemple, un cotxe que condueix sol per un carrer i ha de decidir si ha d'anar a l'esquerra, ha d'anar a la dreta, si m'he de parar al semàfor o què he de fer. Molt bé, doncs la qüestió de la intel·ligència artificial és com pot una màquina simular... Què passa? Falten piles. Com pot una màquina simular la intel·ligència humana, i això, per exemple, en el cas de jocs, es fa amb l'algoritme alfabeta, és una de les coses que s'explica també a l'assignatura. Finalment, teoria de la computació. Aquí veieu 4 peces de trencaclosques, i la qüestió, la pregunta que ens fan és, podríem generar tilings, no sé com es diu en català, podríem omplir el terra amb aquest trencaclosques de manera que, evidentment, les cantonades corresponguin, arbitràriament grans, amb aquest trencaclosques. Això també sembla un joc, però també podeu imaginar-vos amb una mica d'imaginació que aquestes podrien ser molècules en una aplicació de tecnologia en bioinformàtica, per exemple. Són molècules i els colors representen punts en els quals les molècules es poden ajuntar, i la qüestió és si podem generar estructures dos-dimensionals amb aquestes molècules arbitràriament grans. Doncs aquest tipus de preguntes, això és una qüestió algorítmica, i no està gens clar com fer un algoritme, perquè ens estan demanant estructures arbitràriament grans, i per tant hi ha infinites. I la qüestió és, hi ha un algoritme que aconsegueixi fer això? Pel fet que siguin infinites, la resposta no és automàticament no, podria ser sí, podria ser no. Doncs la pregunta és, quines tasques algorítmiques són impossibles? I de fet n'hi ha. Aquest senyor que veieu aquí és l'Alan Turing, del qual l'any que ve en celebrem el centenari del seu naixement, el 2012, farà 100 anys del seu naixement, i quan tenia 24 anys, l'any 36, va inventar-se l'argument aquest de la màquina que s'autoalimenta a si mateixa, que va fer servir per demostrar que hi ha problemes algorítmics que no tenen solució, que no es poden resoldre amb un ordinador. I això és important. És important saber quines són les limitacions d'un ordinador perquè sapiguem de què estem parlant. M'estic allargant una mica, per tant passem al següent. Us he dit que parlaria de l'estructura de prerequisits, és bastant lleugera. El color blau són les assignatures obligatòries, l'algorísmia serà prerequisit per ampliació d'algorísmia, que em sembla bastant natural, intel·ligència artificial per sistemes intel·ligents distribuïts, teoria de la computació per compiladors. Aquestes coses, com deia el cap d'estudis, estan per completament decidir. Una molt rellevant és que la interacció i disseny d'interfícies, que és una assignatura obligatòria general per tothom, seria prerequisit per gràfics. Per tant, per fer gràfics, primer hauríeu d'haver fet, si s'aprova aquest prerequisit, la interacció gràfica. Interacció i disseny d'interfícies. Molt bé, deixeu-me concloure parlant de què és l'especialista en computació. En principi serà un professional apreciat per la seva capacitat per detectar i garantir requeriments crítics i aportar una component computacional a equips multidisciplinars, d'enginyers, de científics, d'economistes, és un informàtic generalista. A part també serà un intel·lectual, una persona formada a la universitat sempre és un intel·lectual, que és capaç de formar opinió, una persona que és capaç d'innovar i que a més pot educar i transmetre el seu coneixement. Per tant, si teniu aquestes inquietuds,
i si busqueu més que una professió, en certa manera, jo us animo a que us apunteu a computació. Gràcies, doncs.